Aquesta història comença l'any 1992. A finals de l'any 92, principis del 93. Per favor, apagueu ara els telèfons mòbils. Sí, és que en aquella època quasi no hi havia. És simplement per donar més versemblança a la història. «1992. Curro i Kobe. Michael Jordan, Magic Johnson i Larry Bird junts. La infanta Helena plorant en veure el seu germà abanderant la delegació espanyola. Només plorava per això? Supose. El setge de Sarajevo. Bombes, de Chimo Bayo. L'assassinat de Manuel Broseta per part d'ETA. La desaparició de les No. tres xiques... No, això encara no. Perdoneu, El mal ambient, la grisor i la desesperació de l'exterior desapareixien estant dins d'aquella sala. La realitat que portàvem de casa s'esfumava i n'apareixia una de completament nova, una realitat més brillant, amb més colors, amb més sensacions, amb més... millor! ¿Pero llevaban algún tipo de bolso o de maleta? Els habituals a les reunions eren un dels pares, una de les mares i una de les germanes. Ells feien de lligam entre ajuntament, policia i famílies. Ella és Anna, periodista de la televisió valenciana. Molt de gust. I ell és Alfonso. T'agraïs molt que estigues ajudant a buscar a les nostres filles. Pero, a ver, ¿en qué zona de Teruel dice que las ha visto? ¿Me puede repetir la hora que dice que las ha visto? Sí, un cotxe blanc, però de quin tipus? Berlina o 4x4? Jo només dic que ho trobo molt estrany. Lo que quieren es cerrar el caso cuanto Bueno, antes. yo no sé si es eso y no quiero pensar mal. No cal que pensem malament. Pues acabé de dir que no vull pensar malament. Només mire d'entendre tot el que està A mi, passant. hasta ara, tot el que he preguntat a la policia se m'ha respost. Tot se m'ha respost. A veure, calmem-nos un poc, Simplement per estic favor. demanant que l'Ajuntament vigile més a fons si la Guàrdia Civil està fent bé la seva feina o no. Sabeu que teniu l'Ajuntament a la vostra disposició, a la disposició de totes les tres famílies, i sabeu que estem fent tot el que està en les nostres mans perquè tot es resolga el més ràpid possible. Escucha. Y al final las obras quedan, la gente se va, otros que llegan las continuarán, la vida sigue igual. ¿Julio Iglesias ganó ese festival? En el 68. Mira mi año. No me digas que recuperáis el Festival de la Sí, Canción. es una gran idea y es toda suya. La verdad es que ni me acordaba. Hemos firmado con Telecinco para que emita la gala en directo. ¿Telecinco? En su segundo año han llegado al 20 de cuota. Y tiene mejor precio que Televisión Española. ¿Cuánto te cuesta? ¿Me estás preguntando por el dinero, Jacobo? Hombre. Jacobo, esa educación, No me Jacobo. toque los huevos. Jacobo, el dinero se pide prestado y ya se devolverá. ¿Tú sabes lo que le hace falta a la gente de aquí? Venga, dime. No solamente a la gente de aquí, a la gente de toda Valencia. Recuperar el orgullo, el amor propio por la región, por su comunidad, por las ciudades. Que se han montado la fiesta en todo el país y no nos han dejado ni un trocito de pastel. En eso te doy la razón. Heaven, The Face, Espiral, Active i NOD volia passar per totes. Però Anna m'havia deixat tirada a Spook, sense cotxe ni pasta. Per sort, així la festa sempre podia continuar. Algú sempre estava disposat a convidar.
tu em vas dir que eren els nostres porcs. Que eren els nostres porcs i que els havien de donar el que volien. I jo no he pogut pensar. Jo no sabia què pensar, Encarna, i jo he deixat que fer. Encarna, per favor, no t'enfades amb mi. Vés-te'n, Clara, per favor. Fora d'ací. Vés-te'n, per favor. Jo no sabia que t'agradava. A mi no m'agrada, jo només he tancat els ulls i he aguantat. Ho sent molt.